La unitat d'agent tutor de Gandia ajuda a reduir l'assetjament escolar. La policia local de Tavernes intercepta un cotxe amb 90 kg de marihuana. La unitat de l'agent tutor de Gandia ajuda a previndre l'assetjament escolar. Avui, 7 de novembre, és el Dia Internacional contra la Violència i Assetjament Escolar, una realitat que, per desgràcia, existeix en les aules dels nostres centres educatius. No obstant això, tenim esperança i és que arriben bones dades des de la unitat de l'agent tutor de la policia local de Gandia. Es va posar en marxa en 2022 i des de llavors els casos no han parat de baixar. Aquell any es van detectar 14 casos, el passat curs van ser 13 i en el que portem de l'actual curs la unitat ha intervingut en 4 casos. S'ha incorporat un nou taller, que és el taller d'assetjament escolar, en el qual pues, es dona unes xerrades en els alumnes per a pues, poder explicar-los, una, com previndre això i dos, com actuar front a que altres companys estiguen tinguent actituds que no són correctes. Els agents tutors treballen braç a braç amb els centres educatius per a previndre la violència en les aules. És fonamental la coordinació, és una de les peces claus d'aquest engranatge i, lògicament, nosaltres hem d'agrair el treball de la comunitat educativa que ens ha donat aquest espai i aquest lloc, no? Sense anar més lluny, des de fa poc formem part del Consell Escolar Municipal. Tavernes de la Valldigna decreta el tancament de les seues platges, tot a conseqüència de l'acumulació de canyes i deixalles que ara s'estenen al llarg dels vora 8 quilòmetres de costa pertanyents a la localitat. Les canyes, com esteu veient, pues, és un problema sobretot per la salut, perquè en aquests moments no podem saber exactament el material que porten, pot portar material tòxic, pot portar plàstic, pot portar vidre, inclús pot portar algun animal o restes d'un animal mort també. Una de les zones més afectades de la platja Ballera per les conseqüències de la dana és la de la Goleta. A l'acumulació de les canyes se li suma el problema de la regressió del litoral. Algunes cases de primera línia s'han vist afectades per l'avanç del mar. Sí que és de veres que ha sigut una llàstima que després d'haver acabat l'actuació que teníem, pues, ha vingut el temporal este a la dana i tant, pues, mos ha llevat per desgràcia l'arena i mos ha portat totes les canyes. Pel moment es desconeix quan tornarà a ser obert el litoral baller. Tot i això, les canyes no són les úniques conseqüències de la dana que patix el municipi. Som a la mar, està tot ple de canyes, tot ple de mundícia, és desolador. Jo he obert aquest fin de setmana i ha sigut catastròfic, però mirant la tele això no és res comparat als altres. Tavernes és ja oficialment una de les localitats afectades per la dana. De fet, rebrà 200.000 euros en concepte de despeses urgents i extraordinàries. Les inundacions també van arribar al municipi, sobretot a la zona de la partida. Una setmana després continuen traient aigua, però els camins per on passaven la setmana passada xicotetes embarcacions, ara circulen els cotxes. La solidaritat amb els pobles damnificats per la dana ha entrat en una nova fase. Tant és així que la policia local de Gandia ha fet pública una crida perquè l'ajuda que es pogués estar preparant per a la zona es pare per ara. La idea és que es reprenga en funció de les necessitats dels municipis afectats, que en aquests moments ja tenen reservat tota mena de materials, la qual cosa fa aconsellable que no es traslladen més productes a l'àrea de la dana, mentre no es demande una reactivació d'esta força logística. La regidora de Seguretat Ciutadana de Gandia, Lídia Morán, ha agraït aquestes ajudes i el treball dels voluntaris que han col·laborat per a fer possible que arribi tot aquest material. També el comissari principal en cap de la policia local de Gandia, José Martínez Espasa, ha donat mostres d'agraïment i ha reiterat que informaran de futures campanyes de recollida quan siga necessari, ja que les àrees afectades, per desgràcia, requeriran ajudes durant prou de temps. Sobretot aprofitar per agrair moltíssim a les persones i que estiguen atents a les xarxes socials de l'Ajuntament de Gandia i de la policia que anirem també informant de noves campanyes i noves necessitats. Nosaltres estem en contacte directe, de fet cada dia que anem, estem anant tots els dies, ho preguntem, no? De com esteu, què necessiteu, i hem anat variant un poquet d'acord a les necessitats i a les demandes que tenien i lògicament a l'espai que tenen, tenint en compte el que han patit i el que els ha passat, doncs, evidentment no estem parlant de que tenen magatzems infinits ni tenen els carrers disponibles
per a poder distribuir tot, no? De tal forma que nosaltres transmitim també la veu del que necessiten, i és veritat que ara val la pena parar. La policia local de Tavernes de la Valldigna ha interceptat un vehicle amb 96 quilos de marihuana. La confiscació de la droga s'ha produït després d'una intensa persecució policial per la CV50 i els carrers de la localitat. La policia local ha entregat les diligències a la Guàrdia Civil, qui s'ha fet càrrec de la investigació. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia patrocina els esports. La Federació de Pilota Valenciana ha decidit mantenir la suspensió de les competicions de clubs i escoles, almenys fins al proper dilluns 11 de novembre, i anuncia una limitada activitat professional per als propers dies, això sí, amb caràcter solidari, amb recaptació benèfica i file zero a benefici dels afectats per la data. En la Federació de Pilota són conscients de l'estat d'ànim, el pensament i l'acció dels membres dels clubs i les escoles d'arreu de la Comunitat Valenciana, que acompanya els milers de persones afectades per la inundació, a banda que també hi ha instal·lacions de pilota amb danys ocasionats per la dana i que altres també estan sent utilitzades pels serveis d'emergència. Això sí, en l'àmbit professional, la federació ha consensuat amb els comitès de jugadors i jugadores professionals i els col·lectius de trinqueters organitzar dues jornades benèfiques i obrir file zero per a la recaptació íntegra, de les quals anirà a les víctimes de la dana. Les partides benèfiques es disputaran el divendres 8 en la Llosa de Ranes i el diumenge 10 en el Trinquet de Dénia, mentre que el dissabte es disfrutarà la final de la Copa Caixa Popular de l'Espai Professional Masculí, on tenim un Oliver en les seues files. Saleh és segon, junt a Tonet quart, s'enfrontaran a Ivan i a Murcianet, com dèiem, dissabte, dia 9, a partir de les 18:30 hores, al Trinquet de Bellreguard. En esta partida existirà la possibilitat de col·laborar en la fila zero oberta per la Federació de Pilota Valenciana. La final es desenvoluparà amb la màxima austeritat possible i es guardarà també un minut de silenci previ en memòria de les víctimes de la dana que ha trastocat tantíssim la província de València. La final, doncs, recorden, dissabte 9 de novembre en el Trinquet de Bellreguard a partir de les 18:30 hores, entre Saleh i segon i Tonet quart, fronta Ivan i Murcianet. Opel i Citroën Alcodar Motors Gandia han patrocinat els esports.